Molt bon dia, ja es comença a notar aquesta baixada del termòmetre i a més a punts de l'interior de Mallorca els núvols creixen ara mateix amb força i fins i tot ja poden deixar qualque ruixat, especialment a l'interior i també a punts de la serra de Tramuntana de Mallorca. Baixen les temperatures, es comença a notar, com han dit, sobretot a la zona de Menorca. Ara veurem quina és la situació, però primer començam amb una imatge d'avui de matí que il·lustra perfectament el temps que teníem a primeres hores arreu de les illes amb aquests núvols baixos, amb aquesta sensació de basca que dominava arreu de les illes. És una imatge del nord-est de Mallorca, de la zona de Canyamel, com podem observar, núvols baixos, amb unes mínimes que en aquesta zona no baixaven dels 21 graus. Han tornat a ser molt altes les temperatures arreu de les illes, les mínimes d'aquesta passada nit, i no baixaven dels 20 graus gairebé enlloc. Veiem ara quin és el temps que tenim en aquests moments a la zona de Menorca, on es nota més d'ara la baixada de la temperatura. A Menorca, com veiem, la situació és de cel pràcticament estirat, qualque núvol, sobretot el tenim ara mateix a la zona del ponent de Menorca. La temperatura ara mateix a Sant Lluís i també a Punta Prima és de 26 graus amb un 70% d'humitat i el vent que bufa de greial en conjunt molt fluix. De la zona de Menorca anem cap a l'àrea de Palma. Com veiem, situació mirant cap a la badia, la situació marcada per aquest cel destapat, aquests pinzellades de núvols alts i la temperatura és de 28 graus. Aquesta càmera està d'esquena al desenvolupament de núvols que tenim ara mateix a la zona de Mallorca. Anem ara cap a les Pitiuses i veiem el temps que tenim ara mateix a la zona de Sant Rafel. Com veiem, cel blau, però també amb abundants núvols. De moment, aquests núvols que no deixen cap tipus de precipitació a la zona de Sant Rafel. 29 graus ara mateix, 70% d'humitat. 29 graus a Sant Rafel, però com han dit, 30 graus ara mateix a Sant Antoni o també a la Savina. Per tant, la temperatura que no baixa de moment a les Pitiuses. Aquesta situació està marcada per aquest creixement de núvols. Ho veiem ara les imatges del satèl·lit Meteosat. Avui a primeres hores arribaven aquests núvols alts i mitjos a la zona de l'arxipèlag que deixaven aquest cel més enteranyinat. De moment, com veiem, aquests núvols més alts es troben al nord de les illes. Si observem, però, la imatge visible d'aquestes darreres hores, podem veure aquests núvols com anaven creixent a la zona de Mallorca. Veiem com a mig matí ja es començaven a desenvolupar a poc i es trobaven sobretot a la zona de Santa Maria, el Gaire, i ara mateix també s'han desenvolupat a l'àrea de la serra de Tramuntana. De moment, qualque núvol també una mica més important a Eivissa i a Formentera i també, com dèiem, a la zona del ponent de Menorca. Per tant, hem d'esperar un cap vespre de situació variable. Les pròximes hores, com veiem, continua aquest anticicló que anirà pujant una mica de latitud a la zona de l'Atlàntic i començarà a portar a la zona de la Mediterrània Occidental una mica de vent de component nord i també ens arribarà aquest vent de llevant a la zona de l'arxipèlag que ens aportarà més humitat. A més, aquesta massa tan càlida d'aquests dies ja va baixant de latitud i ja es troba gairebé a damunt d'Àfrica i, per tant, això farà que refresquin les temperatures. Veiem avui cap vespre quan la situació estarà dominada per cel molt variable a Eivissa o Formentera, on no pensàvem que tinguin precipitacions amb estones de sol, però on sí que pot precipitar és a la zona de Mallorca. Qualque ruixat, que a la zona de la serra de Tramuntana, també a l'interior, un ruixat localment en forma de tempesta. També cel variable, a poc es anirà tapant el cel a Menorca i, a més, amb aquestes temperatures que aniran baixant a poc a poc. Per la mare de la situació per demà, tindrem un temps a dominar per més núvols ja des de primeres hores a Eivissa i a Formentera, amb possibilitat de qualque precipitació, fins i tot, sobretot al dematí, a la zona de les Pitiuses, i també aquestes pluges podrien produir a l'àrea del ponent de Mallorca. Més sol al llevant de Menorca, també a Eivissa, a la zona de Menorca, amb una situació de més sol i intervals de núvols i clarianes. La temperatura més demà continua a la baixa. Veiem ara la situació marítima dominada per aquest vent fluix en conjunt, encara de component nord del nord-est, a l'àrea de Menorca, de força 2 a 4 i més allevantat tant a Mallorca com a l'àrea de les Pitiuses, en conjunt amb maró. Abans de previsió, ja veiem quin temps ens espera per aquests pròxims dies. De fet, aquestes temperatures continuaran a la baixa i tocaran fons a partir del cap de setmana, amb intervals de núvols, com veiem, no acaba de fer net, i la bona notícia és aquesta baixada a poc de la temperatura que tindrem fins a final de setmana. Molt bon dia.